Hola, em dic Oli i sóc estudiant de Llengües Modernes a la Universitat de Cambridge. Fa 2 anys que estudio català. Hola, sóc la Hannah, també soc estudiant a Cambridge de francès, castellà una mica i català i també fa 2 anys que estudio català. Per què vas decidir estudiar el català, Hannah? Vaig decidir estudiar català el segon any perquè m'agrada molt la cultura catalana i valenciana i volia aprendre més sobre la llengua i literatura catalanes. Tu per què vas estudiar o vas decidir estudiar? Sí, va ser una decisió molt fàcil perquè m'interessa molt les distincions i les idiosincràcies entre el francès, el castellà i el català, que són les meves 3 llengües principals. I tu què has fet amb els teus estudis de català? Mai has anat a Catalunya? Sí, l'any passat bé, no vaig anar a Catalunya, però vaig anar a València per estudiar a l'universitat i vaig fer filologia catalana, on era possible estudiar autors com Ramon Llull i Maria Mercè Marçal i molta poesia catalana i em va agradar molt. I tu vas anar a Catalunya? Sí, en l'any 2019 vaig anar a Barcelona per fer una mica de treball. Vaig treballar com periodista, que va ser interessant treballar en una època de tanta polèmica política. I va ser interessant treballar en un context, en un context de la llengua catalana. Va ser fantàstic. I què vols fer amb català al futur, per exemple? El meu objectiu principal probablement és mantenir el meu nivell de parlar. És una oportunitat per propagar la llengua catalana i anar a Catalunya i parlar en català. Però també m'agradaria molt fer més periodisme en un context català, que seria fantàstic després de les meves experiències fantàstiques a Barcelona. I tu? A mi m'agradaria molt anar o tornar a València perquè el meu temps allí s'ha tancat a causa del Covid i m'agradaria molt veure les celebracions de les falles que havien anul·lades a causa del Covid també. Sí, és una llàstima com el Covid, però bona sort con el retorn a València. Gràcies i bona sort al teu futur al periodisme a Catalunya. Gràcies.